Ei, Rosa, hola. Hola, escolta'm, que tens un segon. Ei, hola. Escolta'm, Rosa, que tens un segon, que volia saber si era veritat el rumor que cola pel... Ei, Rosa. Ai. Quina pífia. Què? Estàs bé? Sí, he fet mal. No, que va. Escolta, mira, m'han dit que torna el Fes-tu mirar i que tu ets la nova presentadora. Sí. Però com ho saps, això? Estàs ben informada, eh? Escolta, i quan comença? Doncs el 23, després del Telenotícies. I no necessitaràs alguna col·laboradora? És que potser és un tema que l'hauríem de parlar fora de càmera, si et sembla, no? Ja? Rosa Andreu presenta una nova temporada de Fes-tu mirar, diumenge després del Telenotícies migdia a TV3. I per trobar-se com a casa el dia de l'estrena, l'acompanya Toni Soler. Cristina. Ah, sí? Pep, és un os! Ja està bé d'ignorar el meu programa, no? Home, que comença el dia 24. Amb qui s'ha de parlar? Amb el president de la Generalitat?